Talleres Bañuls y Carbó. Somos profesionales formados en las más novedosas tecnologías, con más de 25 años de experiencia en el sector. Taller de servicio completo de todo: diagnosis, electricidad, electrónica, mecánica en general, neumáticos, especialistas en Mercedes-Benz. Y ahora, aprovéchate de nuestra nueva oferta: pre-ITV gratuita. Carrer del Algar 30, Benirredrá, 96 295 43 29. Tu coche en las mejores manos. J. Hernaiz, empresa fundada en 1980. Más de 36 años dedicados a la venta, alquiler y reparación de carretillas elevadoras, transpaletas, apiladores y retráctiles. Contamos con la total confianza de las mejores empresas de la comarca. Somos distribuidores oficiales de Jungainrich. J. Hernaiz, calle dels Music 5, polígono Alcodar Gandía. Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería, Alcira, Ontinent, Requena y en Gandía, Parque San Pérez 7, con parking propio, 962-869-087, saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos. Saneamientos Martínez, Hernaiz y Talleres Bañuls y Carbó patrocinan el tiempo. Què tal, bon dia. Este cap de setmana hem tingut una irrupció de tardor, dissabte, moratge variable, precipitacions que prop d'ací, a la Marina, descarregaren quantitats prop de 35 litres per metre quadrat, ací apenas alguns litres i no a tota la comarca. I ahir diumenge notarem l'entrada de vents de mestral que per fi ha portat l'ambient fresc, fred en algunes zones de l'interior de la comunitat, un vent de mestral que s'acompanyarà durant tota la setmana. A les imatges del satèl·lit Meteosat veiem com també al nord de la comunitat valenciana que ha sigut on més fort ha bufat el vent, hem tingut presència de núvols alts en punts del nord, interior de Castelló i de València, i a la resta sol, ambient molt clar, molt nítid, amb molt bona visibilitat. Les ratxes més fortes de vent de les últimes hores s'han registrat al nord de Castelló, amb això 100 km per hora a Fredes, a la tinença de Fassa, 90 a Catí, 71 a Vilafranca, a bona part de la província de Castelló, ratxes al voltant o per damunt dels 40 km per hora. En canvi, a la província de València, les ratxes més fortes han sigut això 50 km per hora de Mus, és 41 de València, així a la Safor, les ratxes més fortes entre 25, 30, 35 km per hora, i també a la província d'Alacant hem tingut ratxes entre els 20 i els 40 km per hora. Està previst que a les zones del centre, del sud de la comunitat, el vent no bufe tan fort al llarg de les pròximes hores, i demà, a banda d'afluixar, bufarà una miqueta més a ponentat i això farà pujar lleugerament les temperatures, però les mínimes podrien baixar. Ara ho comentarem en la previsió. Les mínimes d'esta passada nit han quedat al voltant de 0 graus a la plana d'Utiel Requena i fins i tot en zones més fondes de la vall d'Albaida. Ens comentaven a Bocairent que havia gelat a les zones més fondes, en zones del nord de Castelló, interior de Castelló, de València, d'Alacant, temperatures les més baixes entre 2 i 4 graus, a les comarques més centrals entre 5 i 9 graus i en punts de la costa a Castelló han quedat entre 10 i 13 graus, al litoral del centre de la comunitat entre 11 i 12 graus i acaba al sud i al litoral d'Alacant les temperatures una miqueta més altes, entre 13 i 14. Així a la Safor, ambient fresc per la nit, el vent de mestral que ha bufat amb ratxes de 25, 30, 35 km per hora, la temperatura més baixa, això és 8 graus de mínima de Barx, d'ahí passem als 11 de Ròtova, de Benifairó, els 12 de Vilallonga, en punts de la costa també temperatures mínimes entre els 12, 13 o 14 graus, que ha sigut la temperatura mínima més alta registrada a la capital, a Gandia. Es nota l'efecte illa de calor que fa que les temperatures baixen una miqueta menys. El vent de mestral deixarà la mar alterada, especialment fora de la protecció de la costa i cap al sud de la comarca, i les temperatures quedaran una miqueta més baixes, també les màximes entre els 19, 20 graus en punts de l'interior i 21, 22 graus en les zones més costaneres. Durant tota la setmana hem de parlar de vent de mestral, d'ambient fresquet. Fem una breu pausa i ho comentem en tot detall. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més.
es el consell professional i la garantia de servici. Fotopro, tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. 3w.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Mentre l'anticicló estigui situat a l'Atlàntic, des d'ahir envia vents del nord-oest, sobretot els més forts al nord de la península. Esta franxeta de núvols serà més activa també al nord peninsular i així estem entre les altes pressions de l'Atlàntic, les baixes pressions d'Itàlia, on l'oratge serà ben complicat durant bona part de la setmana, especialment demà. Eixe vent de mestral farà baixar les temperatures. Veiem el mapa de 1.500 metres d'altura, com tenim colors verds marcant l'isoterma de 0 graus a França, tocant els Pirineus, entrant ja pel nord-oest de la península, i així colors grocs indiquen que les temperatures es mantindran sense canvis o fins i tot tendiran a baixar. A més, l'ambient serà fresc perquè el mestral sempre accentua aquesta sensació de fresca. Demà tindrem al nord de la península algunes precipitacions, en principi de caràcter dèbil. La cota de neu vindrà a situar-se al voltant dels 1.200 metres, temperatures màximes a la baixa, 15 graus a Bilbao, a la Corunya, al voltant de 15-16 graus a Madrid, i les més altes al voltant dels 20 graus al sud i al sud-est peninsular, on es deixarà sense sentir el vent de mestral, l'ambient serà fresquet, però les temperatures quedaran al voltant dels 20 graus, especialment les temperatures màximes. Així, a la Comunitat Valenciana, demà vent de mestral, encara amb ratxes fortes en començar el dia a la meitat nord i sobretot a les comarques del nord de Castelló. L'ambient molt nítid, a partir de migdia el vent giraria una miqueta a ponent i tot i que les temperatures mínimes baixaran, podien pujar lleugerament les temperatures màximes, especialment en punts de la costa, un dia sense apenes núvols al cel. Les temperatures màximes i mínimes previstes per demà, les mínimes sense canvis o amb tendència a baixar, de nou tocant 0 graus en punts de l'interior, a les comarques més centrals, 4, 5, o molt 8 o 9 graus, i en punts de la costa temperatures que amb dificultat quedaran per damunt dels 10 o dels 11 graus. Les màximes pujant lleugerament entre els 20-21 graus a les zones més costaneres del sud de València, centre de València i del litoral d'Alacant. Els següents dies, poques novetats. El vent continuarà sent el protagonista de la situació meteorològica. Demà dimarts encara vents de mestral, especialment al nord de la comarca, temperatures mínimes pot ser 1-2 graus o més baixes, les màximes sense canvis o pujant també 1-2 graus. El vent de ponent es deixarà sentir a partir de migdia, en comptes de bufar de mestral, bufarà una miqueta més a ponental i això sempre fa pujar les temperatures, no massa, però no farà tanta fresca com avui. Dimecres i dijous seran dies d'ambient més fresc i reforçarà de nou el vent de mestral, de nou bufant amb més força al nord de la comunitat i pot ser dijous puguem tindre alguna sorpresa perquè tenim un centre de baixes pressions que s'aproximarà cap a les Balears i podria tocar de refiló punts de la Marina o de la Safor. Podríem tindre algun ruixat, alguna precipitació localment moderada. Això anirem confirmant els pròxims dies. I de moment divendres sembla que el vent afluixa una miqueta i pugen lleugerament les temperatures. Talleres Bañuls y Carbón. Somos profesionales formados en las más novedosas tecnologías, con más de 25 años de experiencia en el sector. Taller de servicio completo de todo. Diagnosis, electricidad, electrónica, mecánica en general, neumáticos, especialistas en Mercedes-Benz. Y ahora, aprovechate de nuestra nueva oferta. Pre-ITV gratuita. Carrer del Algar 30, Benirredrà, 96-295-4329. Tu coche en las mejores manos. J. Hernáiz, empresa fundada en 1980. Más de 36 años dedicados a la venta, alquiler y reparación de carretillas elevadoras, transpaletas, apiladores y retráctiles. Contamos con la total confianza de las mejores empresas de la comarca. Somos distribuidores oficiales de Junga Inrich. J. Hernáiz, calle dels Music 5, polígono Alcodar Gandía. C.
Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos, todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería. Alcira, Ontinent, Requena y en Gandía, Parque San Pérez 7, con parking propio. 962-869-087, saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos. Saneamientos Martínez, Hernaiz y Talleres Bañuls y Carbó han patrocinado el tiempo.